En agarrar el meu telèfon i cridar a mon pare. Dime, Una mica d'Arnau. s'ha deixat el mòbil entre casa. És de part de la xica de les bragues verdes. De les bragues verdes. Avui vull ser l'ombra del núvol blanc. Vull sentir que sóc aquí, no miris avall, que tremola el pols, vés-te'n cap amunt. Alça el vol, marxa lluny, i què importa si ningú ho entén? Avui tenim a la ruta dels esmorzars a Xènia Mulayali, autèntica com ella soles, valentuber i coneguda per programes com València, Califòrnia, Luxúria, un programa eròtic sense pèls a la llengua, però també model, entre d'altres, en videoclips com el de Mediterrània de la Fumiga. Avui tenim a Xènia Mulayali. Bon dia, amorzaors! Avui estem així amb Xènia. Bon dia, Xènia. Bon dia. Com estàs? Bé, així, com són, però estic. Jo no vaig a preguntar d'això. És que ho diguerem ahir, claro, ahir ho diguerem i... És la llum. No sabíem... Però què fem? La llum. Que tu tens molt blanc, tio. Que tu ja seria també molt blanca. No me saques blanca, que te reviento. Mira, senta't ahí. Bé, no? Les contellis groc. Bueno, bé, vale. Tu eres més alt que ell, també. Nosaltres ens agradaria parlar un poc també, un poc sense complexes i sense tabús. Podries contar-nos quins creus que són per a tu els tabús actuals en el sexe? Tabús hi ha certs temes dels quals la gent sap que estan, però que no parla d'ells. Saps? Vull dir-ho, intenta com evitar aquests temes. I jo penso que un és el tema de la sexualitat, sobretot de la diversitat sexual. El tema de, per exemple, el col·lectiu LGTBQXJR, perquè ja no sé ni quantes lletres n'hi ha ahí, és una cosa que la gent, com que sí, ho ha acceptat, però tampoc parla molt del tema, m'entens? El tema de la transsexualitat, ja, ni te digo. Després està el tema del racisme. Racisme en Espanya no n'hi ha. Vale, ok. És que al final tabús hi ha per totes bandes. Bueno, això, que hi ha molt de tabú en la societat. Quina és la teva fantasia sexual màxima, suprema? Això no m'ho diré que preguntaré. No, però... Bueno, da igual. Vale, va. Sí, que te preguntas no. No, però tu sí, Claro, sí, ja ho sé, ja. Que aixiré? Així. Així no mola. Xènia, soc Arnau. Bon dia. Bon dia. Quina és la teva fantasia sexual? Tu. Espérate, ven aquí a mi vera, a mi vera. Ai, però me tinc que picar ahí. Bueno, Xènia, quina és la teva fantasia sexual? Amb tu, ho vols dir? No sé, en general, suposo. En general. No ho sé, la veritat. Una fantasia sexual. Jo què sé, a mi m'agrada experimentar, m'agrada provar coses, aleshores no he sigut mai de dir ai, m'agradaria fer això, no. Si te donaren a elegir... Algun dia mos podríem juntar amb Pepín també, a un vídeo tots junts. Això com ho veiem, perquè jo tinc ensenyat la cultura sexual. Este sexo es una puta mierda. No. No. La meva secció. Ah, perdona. Ja anarem junts al Burger King. Ja, però no tenim un vídeo, xaval, que lo registre. Ahí falta un vídeo. Xènia, anem a fer una prova que consisteix en agarrar el meu telèfon i cridar a mon pare. Entonces, Que jo crec que vaig a cridar-li i a dir-li que t'has deixat el mòbil en el meu llit. Ahí. Vale, és una gran idea. ¿Cómo piensas? Bueno, passa'm el Ui, és que telèfon. estava vestint-me i dic, m'he ficat el pantaló del pijama i he dit, ui, què tinc dins el pijama? Oh, el mòbil d'Arnau? Dic, mira que estic tocant per si vols recuperar el mòbil del teu fill. És de taxa Què li diuen? no? Tian. Tio. Dime, Hola, bon dia. bon dia. A veure, escolta'm, soc Xènia, una mica d'Arnau, que s'ha deixat el mòbil en ma casa. S'ha deixat el mòbil entre casa. Sí, Bueno, és que estàvem en... Bueno, que això, que ha vingut a esmorzar a casa i bueno, i han tingut uns afers i se l'ha deixat dins del llit. vale, entonces li tocaré... I en qui anava? En Pelayo i companyia? No ho sé, perquè va vindre soles a ma casa. Però quan se l'ha deixat? Este matí? Este matí, sí, fa un ratet. Ja. Pues localitzaré jo algun amic d'Arnau i que vaig i que la replegue, no? Vale, li dius de part de la xica de les bragues verdes. De les bragues verdes. Sí. Ah, pues això està molt bé. Ja feia temps que no sabia jo que Arnau es Jo pensava que era gay, però m'ha demostrat que no. Jo també em pensava que era un poquet gay, però ara ja... És broma o què passa? Ja és puc? broma? Joder, ja està! Bueno. Que m'has pillat així fent una faeneta. Fent una Estic faeneta? arreglant l'aire condicionat
Bernat, que s'ha fotut i no es pot dutxar, el pobret xiquet. Ai, pues si se li arrupís un poquet el pardal no passa res, Bueno, sempre així. Au. Adeu. Passeu-ho bé i disfruteu de la vida, que són 4 dies. Això. Adéu. Vale, adeu. Bueno, ara li toca, no, al senyor Sí, ara va... Pelayo. Introduïm el test de Pelayo. ¿Ya? ¿Qué, tío? Estoy esperando, Atrás. Bon dia, esmorzadors. Jo li tinc que dir una paraula i ella té que crear una cançó. Jo tinc que crear una cançó? No, Això que alguna sí, cançó una que... Bueno, vale, va, una que ja existís. Claro. ¿Esa amistad por qué está ahí? Això per mi. Me estará caliente, ya. Da igual, a mi m'agrada calenta. Vale, jo li vaig a dir 5 paraules i ella les té que relacionar en 5 cançons. Anem allà? Estàs preparada? Pero no les digas totes seguides, ¿vale? De una en una. Tranquil·la. Si jo te dic Això està calent, en quina cançó ho relacionaries? Això està calent? Sí? Pots agafar els conceptes que hi ha en Això està calent. Jo què sé, pues te cantaria la de Oques Grasses de Jo vull follar sempre. Molt bé! Molt bé, l'ha encertat completament. En sèrio? Sí. Havia pensat en ella. De veres? Sí, sí, és veritat. Si jo te dic Esbarzers. Que complicat. Panisca a buscar-la, és aquesta cançó? Molt bé! Vale, Bueno, sèrie. tenim una cosa per a tu. I no sexual. Cosa. No veure Satisfyer, no? Oh, sí, papi! Ai, ai, ai! Però tu és un altre, no? Però tu és un altre. Però per què se'n va dir sense que... Hòstia, le gusta un fail. Madre meva, que fail, bro. ¿Qué fail, Nacho. Va, en serio que Sí, sí, no. Tenéis les camises en casa y vamos a dur la camiseta de Nacho. Però jo vull la meua. I com li vas a ficar l'accent? En la E tancat. Te quiero. A veure, dona-li la camisa però que no isca el nom. Això li he dit jo. Vale, la entregué en conciliador. Claro. En vez d'ensenyar, caro. Bueno, ja està. Bueno, Sènia, tenim algo per a tu. Així tu donaràs nau. Nau, està entrant ja per ahí. Camiseta en el teu nom. Es que claro, ahora como estamos ahora... El tema es que nos falte. Bueno, me fue una foto, ¿no? En la camiseta. sí. Así que seña. Mira, vaig a dir una frase que dirà tot el món, però en homenatge al meu amic César, el fundador de Luxúria. Folleu, folleu, que el món s'acaba. Uf, espectacular, M'ha deixat anonadat. És que no sé, és que creu hay una tensió sexual no resolta i me'n vaig sense resoldre-la. Arrau? Pobre xico, coño. Me trauré en el vídeo.